que demana és si vol la bola aquí, doncs jugar a la seva dreta. Si vol la bola a la dreta... Si aconseguiu que tu tenis individual, ben tallat i tu per a dalt, perquè et tirarà un tostell de merda cap a dalt i aquí la podràs trencar. Però si no tu tens la bola no. Heu d'aguantar com podeu la bola a l'Oriol. Heu d'aguantar-li la bola perquè arriba a l'Oriol. Ara molt bé. És això, si jugueu així tindreu opcions. Però la bola heu de fer el que pugueu perquè la bola arribi. Saques tot el gol, saca ja. Nois, quan veiem un casat en qualitat, un tostino en qualitat, això és fort, ho moveu. Però si no arriba la bola a l'Oriol... Saquem un punt, Anant pel punt amb intenció, nois. Manel, positiu. Vale, vale. Atenció i per la dalt, Col·loca que no, treballa quasi i si surt pel costat ataca. Vinga. Penseu com m'ha sacat ell l'última vegada. Penseu. Va!